La gràcia... El farcellet. Ai, Carme, guapa. Conxita, bona tarda. Bona tarda, tu. Com si fossis a casa teva, Escolta'm, això del farcellet a mi m'agrada, No havíem tocat el farcellet encara. Home, sí que heu dit això, que agafava la farigola enrotlladeta. Parlàvem de la farigola, per fumar un xaiet. Però ja veia el perfum, ja el veia. Ara és el moment del farcellet de l'escudella. A mi m'encanta, però el farcellet també m'agrada quan fas alguna carn al forn, posar-hi el farcellet, aquell gust que hi dona. De col? De col no, jo faig de tot d'espècies, de farigola, de tot. Però un farcell vol dir que hi ha una cosa que embolica. Què fa servir per embolicar? Oh no, agafa una mica de cordilla. No, això era un buquer, era un buquer. Ah, el buquer. És que amb paraules tècniques. El buquer garni. El farcellet necessites una làmina, agafa una cosa que emboliqui, que faci de farcell. D'alguna recepta d'aquestes que et falli últimament? Algun dubte? Aprofita que tens aquí a la Bueno, és que mira, jo l'he escoltat, anaven dient dubtes i anaven resolent tots els que jo tenia. Mira, saps què m'agradaria saber, Carme, si tu quan cuines... Perquè deies, no es pot badar la cuina. Oh, no, esclar. No es pot badar. Però tu escoltes música perquè t'hi acompanyi, perquè el plat surti més... Sí, doncs a vegades a casa em poso de música, molt baixeta, però sí que la poso. Però sí, quin tipus de música poses tu? Doncs mira, em poso això d'aquests que fan les 40 clàssicos i ells van... I van sonant. Ha d'haver reggaeton, també. Sí. No? No sé. Són clàssicos. Són clàssicos. Llavors recordo... I a vegades penso, tenia 15 anys quan aquesta cançó. Veus? Allò... Però això es nota després al plat, clar, l'energia, no? No ho sé. Ah, jo pensava, dic, mira, no sé si és que es posa música per inspirar-se. Sí, més no, com que estic sola... Pensava que li preguntaries què cuina a casa, perquè, clar, tants anys darrere els fogons... De tot. De tot, i a Vols que vegades... t'expliqui què he dinat avui? Això m'agradaria, sí. Doncs mira, avui tenia espinacs i bleda. I pensava, ho faré empatat. Al final he fet només espinac i bleda, bullida, molt ben bullida, però m'han regalat una safata d'una barreja de bolets. Ai, nena! I de què hi portaven? Quins portaven? Mira, portava cama sec, rossinyol, cama groc, trompeta de la mort i uns pinetells magnífics. Per tant, era per dos o era només Antoni i jo? Els espinacs era el de menys, aquí. No, què vols dir, el de menys? No, era la base. Què has fet, una picadeta amb all, potser? No, tenia una botifarra de porc d'Uroc, l'esparracada. Això s'està animant, eh? S'està animant. I a trossets, i quan la botifarra era mig fer, aquests bolets tots tallats a la mateixa mida, els hi he tirat i salteja. Quan faltava poc, una mica d'all, molt poquet, i una mica de julivert, i aquest vegetal, aquestes verdures bullides al punt, perquè primer hi he posat els tronquets 3 minuts i les fulles 3 minuts més, ben escorreguts al plat, i a sobre aquest saltejat de la botifarra i el bolet. Quina sort, tenia la carn a casa, eh? Jo vull una carn a casa meva. I no ha començat només tenint res, unes espinacs. Tenia bleda, tenia la botifarra i m'han fet un regal de bolets. I tenies la teva màgia, La paella pel mànec. El novedà i la il·lusió de posar-t'hi. El novedà m'ha agradat, eh? Mira, la il·lusió no te la venen enlloc, això li has de posar tu, eh? Sí, ja està bé que n'hi posem i bastanta, eh? Sí, Carme, ja t'ho asseguro. moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Al contrari, per convidar-me. Moltes felicitats per aquest llibre que has fet. Gràcies, moltes gràcies. Esperem molts més. Merci. No marxis,